Avui amb el Josep tornem a repetir l'agulla Orillón, doncs jo el primer cop no hi vaig poder-hi pujar. Sortim del refugi de Corones, avui hem pujat amb l'autobús. Fem la mateixa ruta que per pujar a l'Aragüells, passem pels Ibons de Corones. Bordegem tot l'Ibon del mig i deixem el camí que va a l'Aragüells i ens dirigim per sota a l'agulla de Creuenya cap a l'agulla Orillón. Veiem l'Aragüells, l'agulla Juncadella i l'agulla Orillón i tota la cresta de Creuenya que arriba fins al Maldito. Aquí tenim l'Aneto i tota la cresta de Llosàs, amb les agulles de Bidú, d'Escudier, Franquevilla, de Quitxef i l'Argarot. La Creuenya i l'Orillón. Al fons veiem el Culebres i el Vallivierna. I un primer pla de la nostra agulla, l'Orillón. Ens preparem i ens siguem tots els estris, doncs la funció comença. L'agulla Creuenya, espectacular. Ja estem en plena feina, pujant l'agulla Orillón. Josep està al famós pas de la cueva. I arribant a l'agulla Orillón. I ara, després de la pujada, la baixada, però ara amb un ràpel. Ara veiem la cresta del mig i al fons l'Aneto. A la zona dels llacs hi ha diversos forats o avencs que serveixen per dormir, però alguns, com el nostre amic Manu, es va estimar més fer un bivac.
ja som a baix, d'allà on hem sortit, del puet de Corones.